figura de Joana Enríquez, segona esposa del comte rei Joan II i mare de Ferran el Catòlic, ha estat injustament desprestigiada per la historiografia catalana. En el seu temps, a mitjans del segle XV, se la va acusar de liderar el sector més dur del Partit de la Corona, enfrontat a les institucions catalanes. I fins i tot s'ha intentat provar que va enverinar el seu fillastre Carles de Viana, amb el propòsit de desbrossar el camí al tron a Ferran el Catòlic. Però aquella realitat era més complexa. Aquell conflicte tenia molts cantells. Per una banda, s'explica que Joan II havia posat en pràctica unes polítiques preabsolutistes que l'havien enfrontat a les institucions catalanes, però el que no s'explica és que aquestes institucions estaven governades per les oligarquies del país, que sistemàticament impedien, amb l'ús de la violència, que les classes populars hi tinguessin la quota de poder que les hi corresponia. Aquestes mateixes oligarquies eren les que mantenien les classes pageses rurals, els remenses, majoritàries en aquella societat, en una situació jurídica i econòmica de semiesclavitud, que clavava la seva arrel en la revolució feudal de l'any 1000. I en aquest punt és on entra en joc la figura de Joana Enríquez. La comtessa reina va ser la veritable arquitecte de l'aliança entre el Partit de la Corona i els sindicats de pagesos de remença. L'enemic del meu enemic és el meu amic. Joana Enríquez havia nascut l'any 1425 a Torrelobatón, un petit poble de la corona castellano-lleonesa, i era filla de l'almirall de Castella, un personatge molt poderós a la cort de Toledo. Aquestes eren les causes que argumentaven els seus enemics. Joana personificava l'amenaça que Castella projectava sobre Catalunya. Però la realitat era ben diferent. Joana era molt temuda per la seva extraordinària intel·ligència política, la que, no endebades, heretaria el seu fill Ferran. Joana era una dona avançada al seu temps, que va clamar contra els maltractaments que patien els remenses. Més enllà de l'estratègia política, va ser la veu més il·lustre de les reivindicacions remenses, la victòria de l'aliança Corona-Remenses, que Joana no va poder veure a causa de la seva prematura mort, provocada per un càncer de mama, va transportar el país cap a un escenari inèdit. Catalunya seria el primer país del món que portaria a la pràctica una reforma agrària.